va ser quan Josep Maria de Casacoberta i la famosa editorial Barcino el van acollir i van anar publicant uns llibrets que ens van, aquells, les principals faltes de gramàtica, el diccionari ortogràfic abreujat, la conjugació dels verbs catalans, que els tens tots, molt didàctics, etc. Bé, també durant la dictadura va anar fent el diccionari general de la llengua catalana de l'any 32, finançat per Francesc Cambó. Sense aquests mecenes, avui dia no seríem ningú. També val la pena dir-ho. Hi havia tota una societat civil, per parlar de la societat civil, que va acollir l'obra de Fabra, però també hi havia uns que van finançar aquesta obra perquè Fabra no tenia cabals. Era una família humil, que havien de treballar per guanyar-se la vida, com la major part de gent, d'altra banda. Bé, la de cursos, la mà de cursos i cursets que va fer entre 1916 i 1939. No pararíem. Si veieu, hi ha pràcticament un volum de les obres completes de Fabra ple dels cursos dels quals conservem els guions. Però altres cursos no conservem els guions. Tenim notícia per gent que en parla, que va assistir a les seves classes. Sempre hi ha algú. Jo tenia una professora de llatí que era germana de Joan Coromines, Hortènsia Coromines, que va ser alumna de Fabra a la universitat, de les poques noies que va assistir a les seves classes. I aleshores ens parlava de que bé que parlava Fabra. Que bé que parlava Fabra. Cursos de tota mena, classes d'estiu, escoles d'estiu, a l'escola d'art dramàtic, cursos de dicció, de fonètica, de tot. Em va fer de tot. I cursos, això és molt important, cursos al personal d'administració perquè poguessin escriure els documents de la Mancomunitat primer i de la Generalitat després. Bé. I també cursos a impressors. Ell i els seus ajudants de l'Institut d'Estudis Catalans hi anaven a fer aquests cursos, a ensenyar ortografia, morfologia, etc. Quan es va acabar la dissidència? Això ja ho he avançat. Es va acabar la dissidència l'any 34. L'any 34 va ser triat com a president dels Jocs Florals i va fer el discurs, el maig del 34, el discurs sobre la Renaixença i sobre els escriptors i la llengua. I es va fer una abraçada amb el famós L'Home Déu. I com a símbol de la reconciliació. Però a partir d'aquell moment va ser aclamat com el mestre Fabra. Ara explicaré una anècdota d'un grup d'intel·lectuals madrilenys que van venir, escriptors sobretot, alguns polítics, que van venir, van venir convidats per la... per la Generalitat, no, encara no, bueno, per l'Ajuntament, em sembla, de Barcelona, van venir convidats l'any 30 perquè s'havien solidaritzat amb els escriptors catalans, els quals els havien prohibit les seves obres durant la dictadura de Primo de Rivera, i l'any 27 van fer una gran exposició del llibre català a Madrid. I aleshores va ser la primera vegada que Fabra es va traslladar a Madrid. En agraïment els van convidar a venir a Barcelona i anaven per la Rambla i veien que passaven en Fabra i tothom anava dient «Visca el mestre, visca el mestre!», l'aplaudien. Era el final de la dictadura, final de la dicta blanda, el general Berenguer. Aleshores, quan van veure això van dir «¿Cuándo se ha visto en Madrid que un filólogo se ha vitoreado por la calle?». Ja s'havia convertit en el símbol del país, de la llengua. I per tant, doncs, com ell va dir, això el va portar
a negar-se a acceptar quan li van demanar de que acceptés una de les 5 cadires regionals de la Real Acadèmia Espanyola de la Llengua, que hi havia una per al gallec, una per l'eusquera, una pel català, una pel valencià i una pel mallorquí. Ell deia, primer, no puc acceptar les 3 cadires, perquè no em donaran 3 cadires, em donaran la cadira per Catalunya, i per mi la meva llengua és el territori, i després no puc acceptar perquè la meva és una nació, no una regió. I per tant, l'any 26 es va negar a acceptar el càrrec, o l'honor, diríem. Bé, ell no era un polític. Algú dirà, com és que tenint aquestes idees no va fer mai política? No era un polític, però va participar en tots els actes cívics i culturals, en totes les activitats, en tots els càrrecs que li van demanar, i va ser-hi, escolars, de centres excursionistes, de centres d'esports, de tot. La primera emissió esportiva de ràdio, com sabeu, perquè està penjat a la web de Política Lingüística, ho podeu veure, de l'any Fabra, podeu sentir la veu de Fabra l'any 30 i parlant de la primera emissió d'un programa d'esport en català. Tot deia que sí, però només es va presentar 2 vegades a eleccions. O sigui, sí que ho va intentar, malgrat que la seva mare sempre li havia dit que no es fiqués en política, pel que seu pare havia estat alcalde de República de Gràcia, de la vila, llavors independent de Gràcia, i havia sortit per cames tota la família. S'havien hagut de traslladar a Barcelona. Aleshores, la mare sempre li deia, no et dediquis, i era l'únic fill mascle, no et dediquis. Les dones no es dedicaven a política en aquell moment. Poc després sí que va haver-hi 3 diputades l'any 31 a les Corts de Madrid, però abans que les dones poguessin votar, que van ser Clara Campoamor, Victoria Kent i Margarita Nelken. Però fins l'any 33 no vam poder votar els milions de dones que hi havia a l'estat espanyol. Bé, doncs, com deia, la seva mare li va dir a l'únic fill mascle que no entrés en política. Però ell, penseu que ell era... o sigui, ell havia fet una cosa que era veritablement moderna. I per tant, li tocava haver participat també en política. Verament moderna, per què? Què havia aconseguit? Em direu, fer una obra gramatical, un diccionari? No, havia aconseguit molt més que això. Havia intervingut en la societat, en el sentit sociològic del terme, per modernitzar la seva societat, i ho havia fet a través de la llengua, amb l'objectiu de canviar aquesta societat, per millorar la seva cultura, la seva qualitat de vida. No únicament influïen en els polítics en la societat, sinó també va pertànyer a una generació que van voler influir en la societat, i ho van aconseguir, encara que Josep Pla digués que només ho va aconseguir Fabra. Ho van aconseguir tots. Després van acabar tots a l'exili, tots de mala manera, però van aconseguir fer una sèrie de coses que ara no seríem el que som sense aquesta generació de la Mancomunitat, que després es va convertir en una generació republicana. Bé, doncs les 2 vegades que es va presentar, i amb això ja acabo, dono per tancada la conferència, les 2 vegades que es va presentar a eleccions, una vegada pel partit de Francesc Layret, que us sonarà, i de Pere Coromines, per aquest partit a les eleccions municipals va perdre. No el van votar. Era l'any 13, encara no era conegut. L'altre any va ser l'any 31. Aleshores, aquí ja era conegut.
i era el gramàtic oficial. I aquí sí que va obtenir, ara us ho diré, va obtenir 18.543 vots enfront del guanyador que va obtenir, no arribava al doble, 32.784 vots. El guanyador era un capità de l'exèrcit, Antonio Jiménez Jiménez, que el van votar perquè el va avalar Esquerra Republicana. I Esquerra Republicana havia guanyat les eleccions 3 mesos abans. I aleshores faltava un diputat que havia fallat i Fabra s'hi va presentar en pes pels seus deixebles. Va, presenta-t'hi, presenta-t'hi. Es va presentar, tenia prou nom perquè va treure més vots, el doble, de el candidat del bloc obrer i camperol, però no els suficients per guanyar aquestes eleccions de diputat a les Corts de Madrid. Per sort no va guanyar, perquè doncs, hauria estat una pèrdua important l'any 31 que hagués hagut d'anar a fer de diputat a Madrid quan encara tenia molta obra a fer a dins de l'institut. Penseu que encara va sortir una edició molt bona, feta per Fabra, del diccionari ortogràfic l'any 37, que modificava veus del diccionari del 32. Fabra va estar treballant fins la mort, fins la millor, una de les millors gramàtiques de Fabra, i és una gramàtica inacabada, és la pòstuma. La gramàtica que va publicar l'any 1956, li va publicar Teide, és una gramàtica que va deixar, com dic, inacabada i Joan Coromines li va editar, discutiblement en alguns punts, però bueno, li va editar, i per tant ell treballava amb 80 anys que tenia quan va morir, encara estava treballant en una gramàtica catalana. Aquest era l'home del qual us he vingut a parlar avui. Moltes gràcies. Si em voleu fer alguna pregunta, no sé com anem de temps, potser m'he menjat jo una miqueta més. Tenim una mica de temps, em sembla, i us passaré el micròfon per si voleu fer preguntes. Sí. No, no, a veure, no, si no feu preguntes no us amoïneu, perquè ja hi estic acostumada. És normal que després d'una allau d'informació, com el que us he donat, ja no sàpigues què preguntar. Per tant, no passa res. L'important és que us hagi quedat alguna cosa del que he dit. Lligant amb això que deia de la part aquesta, la vessant política, sí. M'agradaria saber, o que ens expliquessis, com, és a dir, o lligant amb la rellevància més enllà de la llengua i de la lingüística de Fabra, quina reacció i com va ser percebut des d'un determinat poder reaccionari espanyol, sobretot en la Guerra Civil i el que va donar lloc a la dictadura, i per què, com és que una figura com Fabra transcendeix, i com era percebut? Va transcendir ja fins i tot abans que es consolidés com a gramàtic oficial. És a dir, ja als anys de la Mancomunitat, des de Madrid no veien les coses molt clares. Els va espantar molt el que estava fent Fabra. El rei, per exemple, va ser un dels grans detractors, Alfons XIII, el besavi del rei actual. Sí, el besavi del rei actual, sí senyor. Doncs ja s'escandalitzava per l'obra que feien els catalanistes. No parlava directament de Fabra, però dels catalanistes.
que estan canviant el català i pretenen convertir-lo en una llengua de cultura, separar-lo del castellà, fer una llengua per tots els usos i per tot un poble. Li van preguntar al rei l'any 20 a mossèn Alcover, que va anar, quan ja havia trencat amb l'institut, va anar a Madrid a buscar finançament pel diccionari català-valencià-balear, el diccionari que ara tots coneixem amb el nom d'Alcover Moll. Alcover va anar a Madrid perquè li van dir que el rei, que parlaria amb el rei, que hi hauria manera de trobar una subvenció per aquest diccionari que un cop se l'havien dut de l'institut no tenia qui el financés, ell no ho podia fer sol, per molt que tingués molts subscriptors que en tenia. Tot i que n'havia perdut bastants a Catalunya precisament per el fet que ell l'havien fet fora de l'institut i s'havia revoltat contra les institucions catalanes. Bé, doncs van a Madrid i a Madrid el rei li pregunta: dígame, ¿en qué lengua está escrito este diccionario? I mossèn Alcover, innocent ell, va dir: ¿en qué lengua va estar escrito? En la lengua que hablamos en Cataluña, en las Islas Baleares y en el Reino de Valencia. Llavors parlaven de Reino de Valencia. I en el Reino de Valencia. I en la Catalunya francesa, etc. I el rei és: ah, así no está escrito en este lenguaje que se han inventado los catalanistas? Va preguntar el rei. I mossèn Alcover va dir que no, que no s'havien inventat ningú llenguatge els catalanistes, que era una llengua viva, parlada per la gent i que venia de l'alta edat mitjana. Bé, aquesta era una anècdota. L'altra, el fill del dictador, José Antonio Primo de Rivera, aquest sí que parlava de Fabra, directament, Pompeyo Fabra, que des de su laboratorio se inventa una lengua afrancesando los términos para separarla del castellano. D'aquí arribem a que Hipodellano, ja en plena guerra civil, que el dia que entremos en Barcelona, Pompeyo Fabra i sus obres iran arrastrados por la Rambla. Pompeyo Fabra no va anar arrastrado per la Rambla, però les seves obres, en part, especialment tots els seus papers, van ser cremats. Les seves obres no, algunes es van salvar, els jesuïtes de Badalona se les van quedar i ho hem sabut perquè, doncs, com ell signava totes les seves obres amb PF, Pompeu Fabra, doncs s'han trobat en diverses biblioteques badalonines i algunes obres hem sabut o s'han pogut salvar. No es va cremar tot. Però bé, però la intenció hi era. I si l'haguessin agafat a ell, evidentment, doncs no hauria cantat ni gall ni gallina. Però, per sort, va poder fugir a França, on va morir. Que ho sabia ja, que acabaria morint a França, ho va dir. Quan va sortir del mas on van passar la nit a Agullana, a l'Alt Empordà, van marxar, li va dir a Xavier Berenguel, diu: me'n vaig a morir a França, en terra catalana, per això. Bé, no sé si he contestat a la pregunta. Alguna altra cosa? Alguna altra pregunta? Crec que tenim 5-10 minutets, com a molt, per alguna pregunta. Crec que podem dir en nom de tots que agraïm moltíssim la conferència de la Mila. A vosaltres. Que no ens ha decebut gens. A tots, la paciència amb què m'heu escoltat i també les gràcies als que m'heu convidat. Molt bé, doncs ho deixem aquí. Moltes gràcies.
enxufat. No sé si m'heu sentit, perquè no havia...